La última. Hola. Què t'agrada? Cantar? Cantar. A veure, m'ajudes? Comencem? Som del taller sol, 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 som del taller sol. Ja sé que és molt boniques les tecles, però de tant en quant m'heu de mirar a mi, vale? I tornem. 1, 2, 3, ja, no repeteixis. Canvi. Sergi, no, Sergi, espera, espera. Canvi. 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 Sara. Començarem. Recordeu que tenim, quan ens volem relaxar, tenim els peus ben apoyats a terra. Tenim la respiració. I si podem, tanquem els ulls. I si no podem, no els tanquem. Vale, doncs fins aquí, moltes gràcies.